Són tants records els que jo guardo de Piera, són tants moments de pau, de goig i amor. La joventut, la vida plena, les il·lusions, batecs del cor que recorda tants vells. Josep Maria, jo com representants de l'Ajuntament, per tant, com a representants de la vila, evidentment el que fem és estar aquí per donar suport a l'agrupació germanista, a les tradicions de Piera, i abans discutíem si fa 40 anys o són 40 plecs, estàvem aquí amb això. Són 40 plecs. Aquí, i amb els agraïments que ha fet la presidenta, que és la meva mare també, doncs afegir tothom que ha col·laborat, perquè quan personalitzes molt a vegades se't descuides amb algú que algú es pot ofendre. Per tant, 40 anys no es fan, o sigui, l'exposició es fa gràcies a molta gent, i els 40 anys es fan gràcies a moltíssima gent, perquè si no és impossible arribar a 40 anys, que té molt de mèrit tenir 40 anys de qualsevol activitat o qualsevol entitat. Per tant, a la vila de Piera serà de suport a la PLEC, a l'agrupació sardinista, a les tradicions i a les entitats. Doncs res, a disfrutar i a gaudir d'aquesta exposició, que és molt xula. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, els somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent. Són tantes vivences de ma joventut que ja mai s'obliden tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Són tantes vivences de ma joventut que ja mai s'obliden tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Poble de Piera, guardo un vell record. Montserrat, la veig molt contenta avui. Home, aquí a la Biblioteca de Piera. Guaita. Quin goig, eh? Quin goig que fa veure tota aquesta gent, eh? Perquè hi ha vegades que sembla que les sardanes o això com sigui una cosa minoritària. Mm-hmm. I doncs perquè es vegi que no és tan minoritari. O sigui per coneguts, o sigui per amistat, o per les sardanes, guaita la gent que estem aquí. Avui, estem molt contents. Molt contents, molt satisfets, sí, de veure doncs amics, gent que potser feia dies que no es veien i ja els tornen a veure, i es veuen aquí en persona i es veuen en foto, eh? Exacte, és que molts, foto, la majoria dels que són aquí estan en les fotografies, perquè tu, joventut, ja veus que no n'hi ha massa. El meu fill, hi ha algun nen? Que també hi ha joventut a les fotografies, sí, perquè a l'hora d'estirar la corda només l'estira la joventut, com sí, aquell qui diu. Sí, exacte. Però la joventut no, però vaja, estic contenta, estem contents. 40 anys de plec. 40 plecs, vull dir, són anys. Van començar doncs uns quants i vull dir que van començar uns quants, i ara ve el Jaume Carbonell, que és un dels que hi va començar. Ell també va començar. Sí. Jaume, vingui. Deu ser vosaltres els que veu començar la plec. Bueno, llavors estava a l'Esplai, portava en el grup de teatre, portava teatre i portava sardanes. I llavors vam, amb la Mercè de Cal Beco, vam decidir veure si això ho podíem portar nosaltres. Llavors vam anar a veure el Quintana, el pare que era, sí, d'això, a veure si ens donaven permís per separar-nos, que ells fessin teatre i nosaltres fessin les sardanes. I va ser quan va començar l'agrupació, fa 40 anys. Anem a provar aquell any 1971? 70? 70, no, el 74 va començar l'agrupació com a agrupació sardanista. Sí. I el 77, llavors ja va ser com vam fer la plec, que primer va fer el monument a la sardana, que sí, a Piera tenim el monument a la sardana, i ja vam fer la plec, el 72. Sí, va ser la plec, després el monument. El monument a la sardana.
I ara que ets uns 40 anys, passa molt ràpid. Dic, ara jo dic 40 anys, molt ràpid. Dic 40 anys, molt ràpid. Però quins 40 sí, però anys, a eh? A mi m'has de veure aquí saltant a corda i això, i ara, coita, ja no salto, eh, corda. De poder podria, però no puc. Sí. Molts nervis, molts disgustos i moltes satisfaccions també, clar. Però quan veus que estàs a punt de començar la plec i se'ns fons a ploure o alguna cosa d'aquesta... Sí, que ha passat algun any. Sí, ha tingut que desplaçar el pavelló o a Sant Aúl. Que s'emporta fins als músics, vull dir... Les coses que es posen a fora sempre vas amb risc de que no es passi alguna cosa. És que amb 40 anys hi ha d'haver de tot. Menys neu, perquè és l'1 de maig, però si no hi ha d'haver de por de tot. Vull dir, hem provat de tot. Anècdotes, per exemple, l'any 1977, per dir jo de 77, que no es podia fer un aplec si no estava la bandera d'Espanya. Ja el veus? Ja l'ha retratat? No sé on és aquí. Aquí. Mira, mira. Hi va haver un senyor... Era el guàrdia. Que era el senyor Duran. El Duran. Quan era el primer any que era aquí. Sí. Ens va pujar allà dalt i nosaltres, cortos i perezosos, aquell temps, era el que no veia treure totes les banderes si no fossin espanyoles. Ai, que no fossin catalanes, tot l'espanyol. Vam tenir la santa paciència, que eren cordons amb banderetes, i anar traient totes les que no eren de Catalunya, tot. I arriba ell a les 12 del matí o així, s'ho mira, diu, esto no s'empezarà hasta que no hi ha alguna de les nostres. Això ho deia el Duran, eh? Això ho deia el Duran. I allà la tens. Allà ja la teniu, que deu estar aquesta, si la càmera enfoca, eh? Hi havia alguna altra més, eh? No era aquesta sola. Sí, per allà hem vist una altra. Que eren així, que anaven de banda a banda. Anècdotes així, moltes, eh? Molts nervis, molta paciència, molts gastos. Sí, telèfonos, cotxes que sempre pes quartos amb aquestes coses, molts disgustos, ja et dic, també moltes satisfaccions. Moltes alegries també, perquè quan van començar ells, jo no hi era llavors, jo ja fa 27 anys potser que sóc com a presidenta, sí. L'agrupació en fa 29 que sóc, però avui hem passat de tot, però abans era veritat que hi havia molta feina, van tenir ells molta feina, i jo també quan hi era, perquè ens havíem de fer tot, fer l'enterimat, portar les cadires, treure la brossa, a portar-ho amb furgonetes. En canvi, ara, gràcies a Déu, gràcies a l'Ajuntament... Fer i desfer. Perquè el desfer era el pitjor, que ja estaves cansat, i llavors agafa tots els trastos, agafàvem l'enterimat del Fubin, que era un enterimat que tu no has vist, que anava allà al carrer quan feien els concerts de Festa Major, i llavors l'havíem de tornar cap a dins el Foment. De veritat. Molta feina. En canvi, ara, gràcies a Déu, ara, l'Ajuntament ens fa l'enterimat, ens treu la brossa... Us dona més facilitat. Ens dona moltes més facilitats. Ens ajuda molt més. Taulons per fer la barra del bar, el gel, els trastos per posar les begudes... Això encara ho fem ara, eh? Però això ja no... Ens ho porten. Escolteu, Carbonell, Montserrat, són 40 anys, 40 anys de plec, hi haurà un 41, hi haurà el 41è, hi haurà, però... Hi ha futur, hi ha pedrera, hi ha el jovent s'anima. Com veieu un futur de la plec? Com el veieu, la plec? Veiem un futur de la plec i de l'agrupació, no de la plec sol, perquè fem moltes més coses, l'agrupació és organista, això és la plec, però durant l'any fa moltes més coses. Ja ho sé. Però no hi veiem un futur. No hi veiem un futur. No hi veiem. Mira que jo dic que la Maria Àngels Isard va cada dimecres allà a l'escola Piària pels nens de tercer o quart de primària, no ho tinc clar, tercer o quart. I el casal dels avis. I el casal dels avis sí, també. Un sacrifici i poques... Però el jovent no s'anima, no s'acaba d'animar. De moment ja ho veus, l'edat que tenim. Passa una cosa, que n'aprenen ara que van a la canalla i n'aprenen. En acabat deixen, van a les discoteques, van a les pensies. I quan es fan una mica més gran, n'hi ha, que tornen. Sí. Els veus a ballar altra vegada. Poc, però n'hi ha algun que encara torna. Ja ho veurem. Esperem que quan... Ara gaudim. Fins quin dia podem gaudir d'aquesta exposició? Aviam. Fins el dia 28 de febrer. 28 de febrer, Pierencs. Tot el mes de febrer estarà exposada aquí a la biblioteca. Dintre dels horaris de la biblioteca... Horari de biblioteca. Podran venir la gent pierenca i fora de Piera a gaudir d'aquesta exposició. Sí. Més que res... Felicitats per aquests 40 anys de plec, felicitats per la vostra empenta de tirar la plec endavant. Costa, però es fa. Abans,
no hi havia la comoditat que hi ha ara d'agafar el cotxe i fer una pam. Si havies de fer una cosa al poble, el poble t'ajuda. El poble tampoc era tan gran com ara, però hi havia més unió, vull dir, no sé, fem això, fem allò, fem cap aquí, fem cap allà, hi havia més... Ara més t'han ambient. Ajudat l'Ajuntament i llavors ajudava el poble, la gent. Ara no, ja compten que ja ho faran. O ells, o som nosaltres, o l'Ajuntament. És diferent, ha canviat tot. Felicitats per la feina. Moltes gràcies. Alcalde de Piera, Jordi Madrid, regidor de Cultura, Josep Maria Rossell. Hola, què tal? Quin goig, no, de nou això? 40 anys de plec, gran ambient, gran gent, gran de tot, gran de tot. 40 anys i molta gent a la inauguració, i ara esperem doncs, que molta gent també ho vingui a veure i gaudeixi de les fotografies, que això és un record, veure't, no sé, gent em deia, 40 anys, tenia 40 anys menys i estava ballant aquí. O, Jordi, quants anys tenies tu? Jo en tenia 12, quan va començar jo tenia 12 anys. Jo menys dos. Sí. Menys dos. Menys dos. Escolteu, és molta feina aquests 40 anys, però és duro, duro, tant l'agrupació com la colla que va començar, de fer gaudir a la gent un dia de ple a Piera. Bueno, és el que hem dit quan hem inaugurat, que té molt de mèrit, 40 anys d'una activitat com la Plec de Mas Bonans, que bueno, és molta feina, molta dedicació, molts anys. Per tant, bueno, com sempre, l'Ajuntament darrere de les entitats, darrere de la gent que fa coses, i la veritat és que fa molt de goig veure totes les fotos perquè et dones compte de la feina que hi ha darrere i de la difícil que és, però això, un any rere l'altre, durant 40 anys, que no s'hagi deixat de fer mai, que té molt de mèrit. L'Ajuntament sempre recolzant, eh, Josep Maria? Sí, home, i tant. Perquè és una entitat... És la nostra feina. Exacte. És una entitat, l'agrupació sardanista, que ja tenen una certa edat, per dir-ho així. M'acaba de dir la Montserrat, no hi ha gran joventut que s'animi. Bueno, sí. Perquè això fa cicles, també. Sí? Va haver una època que les sardanes doncs, estaven molt, ara estan més... Em deia el Carbonell, però... quan érem més joves, nosaltres ho fèiem tot. Muntàvem, desmuntàvem, i ara gràcies a l'Ajuntament, per això dic, l'Ajuntament recolzant, gràcies a l'Ajuntament podem fer una ple. Hem de fer entre tots que hem fet 40 anys i que en facin 80, és a dir, i això forma part també de la feina dels ajuntaments, i Piera és un... liderem això, és a dir, donem suport a totes les associacions que fan coses per a la nostra vila, està clar, no pot ser d'altra manera, les nostres feines. Aquí, Piera, tenim la sort de tenir moltíssima gent que fa moltíssimes coses, perquè quan repasses el calendari, al final, la major part de les coses que hi ha les fan entitats, i gent doncs, que es volca en fer coses per al poble. Llavors, nosaltres com a Ajuntament hem d'estar darrere sempre. Quins records, no? Heu vist fotos, us en recordeu d'alguna plec, no sé, de l'any 80? Sí, estirant la corda, sí, home, i tant. L'olla, trencar l'olla, bueno, això... Sí, sí, saltant a... fent les curses de sacs, de tot, evidentment. Jo hi soc des del primer dia, clar, jo tenia 12 anys. Aquest noi no havia nascut, el nen no havia nascut. Jo el 79, i estirant la corda el 88, 89, sí. Nois, felicitats per haver estat aquí a la inauguració. M'han dit que fins al 28 de febrer, aquesta exposició aquí a la biblioteca. Res, animar la gent, no?, que vinguin a gaudir d'aquesta exposició, no? Aprofitar-ho, perquè és maco. Sí, és veure maco. Gent que potser ja no hi és, gent doncs, que hi és i que els veus el canvi que hi ha hagut i com es feia abans, bueno, és maco. Jo crec que és bonic fer això una miqueta de memòria de lo que... érem, el que som i el que serem. Home, i mira, aquí tens records d'una vida, per tant, 40 anys és que és quasi una vida, per tant, és maco de venir i maco de recordar. Sí, sí. Felicitats per la feina. Vinga. Gràcies. Gràcies per la feina. Vinga. Vinga. Les hores viscudes, somnis d'amor, és la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, els somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent. Són tantes vivences de ma joventut que ja mai s'obliden tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que en guardo són de pau i amor. Són tantes vivences de ma joventut que ja mai s'obliden tants moments viscuts.
poble de Piera, poble acollidor. Els records que em guardo són de pau i amor. Poble de Piera, guardo un vell record. Les hores viscudes són mis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent. Són els teus paratges, és la teva gent, la teva gent.